Aquest juny hem patit màxim històric de temperatures i això és una cosa que al final, si la tendència continua sent aquesta, el que no pot passar és que tinguem carrers que no puguem fer servir. Llavors, amb aquesta idea també estem intentant potenciar tot aquest verd urbà, millorar aquesta estratègia verda, crear itineraris amables per la gent i amb aquesta idea treballem. Aquesta última campanya de plantació vam plantar prop de 500 arbres, una mica amb aquesta idea de substituir els que hem perdut per la sequera, però també de créixer amb número d'arbres. De mica en mica anar explicant el per què es fan les coses, perquè està molt bé fer les coses, però també s'han d'explicar i la gent ha d'entendre el per què es fan. I jo crec que d'aquesta manera, i poquet a poquet, tothom acceptarà i entendrà que si s'ha d'urbanitzar un carrer nou i s'ha de treure aparcament perquè s'han de plantar arbres, no es fa perquè sí, és perquè realment és una necessitat que tenim. Tenim sort aquí a la ciutat, que tenim alguns parcs grans, tenim en molts barris sí que tenim o passem aquest 30% de cobertura, però malauradament, i com acostuma a ser a la majoria de ciutats, tot el que és el centre històric o més antic, parlem de carrers més estrets, on és més difícil potser aconseguir aquest 30%, i és aquí on hem de fer, almenys intentar garantir que hi hagi un itinerari per poder creuar o perquè connecti dos grans parcs a través d'un carrer que sigui amb ombres. Mollet és un exemple en quant a la gestió d'arbrat, perquè fa 30 anys vam apostar per introduir molts arbres a tot arreu on hem pogut. Vam començar posant molts arbres als parcs, vam començar posant molts arbres als carrers i vam investigar molt sobre noves espècies que no s'estaven utilitzant i vam començar a fer una gestió de l'arbrat diferent. Mollet té una parella de tècnics excel·lents, i tenien molt clar això des del principi. I des de fa 20 anys han fet un canvi de model incrementant l'arbre en port natural. L'arbre en port natural té l'avantatge que els costos de manteniment són molt baixos. Llavors, la correcta gestió de l'arbre et permet reduir el cost de manteniment, per tant, tens més calés per fer altres coses, també en el verd, i després té unes cobertures més grans. Llavors, Mollet, des de fa molts anys que s'ho creu, políticament ha estat ben defensats, perquè els tècnics també tenien capacitat de defensar-ho. Tot això que fa 30 anys pensàvem més en un tema estètic i de beneficis una mica ambientals, pensant en temes de contaminació i pensant en temes de salut pública, perquè ja sabem que el verd urbà relaciona molt amb salut pública, ara, a més, hi hem afegit tot el context de l'emergència climàtica. Els parcs s'estan convertint en autèntics espais de refugi climàtic. Tot això ens ha portat a haver d'implementar un sistema de gestió de l'arbrat en el qual hem d'estar molt a sobre i hem d'explicar bé als ciutadans per què fem les coses, però a més hem de donar respostes i hem d'aconseguir que l'arbre doni els beneficis que tots volem amb el menor número de problemes possibles. El gran conflicte és el cotxe. O sigui, posar més arbres i, a més, complir la normativa d'accessibilitat. Com compatibilitzar els cotxes amb posar més arbres? Perquè els vianants ja sabem que sí o sí se'ls ha de donar l'espai que cal. En aquest espai que estem, els arbres s'han pogut fer molt grans. Fan molta ombra i no molesten a ningú. Però perquè hi ha espai també perquè puguin passar els cotxes i hi ha aparcament al costat. Però el gran problema que tenim a les ciutats és com fer que aquests arbres puguin ser arbres grans. Realment volem ombra, per tant volem arbres que tinguin una capçada grossa, ben desenvolupada i tal, que hi càpiguen, que no interfereixin amb els edificis i molts volen poder aparcar el cotxe a prop de casa. Llavors, aquest és el gran problema que tenim ara. Avui en dia ja s'estan assolint temperatures al centre de les ciutats que és impossible estar-hi. Als migdies, a molts dels llocs on peta el sol, simplement no s'hi pot estar. No s'hi pot estar i la gent busca les ombres desesperadament. El tema és que tot això ara s'està optant per solucions fàcils i que no són les millors. Tothom posa toldos, tothom posa pèrgoles, tothom posa veles. Clar, tot això és una cosa provisional, però que és cara, que s'ha de mantenir, que a més no fa el mateix efecte. El millor són els arbres. Estem en aquest moment de canvi que és molt xulo, que és apassionant i que té un gran perill i és la desinformació que es deixa anar per les xarxes socials constantment. Hem d'apostar per una aposta de renaturalització de la ciutat, que vol dir que, mica en mica, li hem d'anar deixant a dintre de la ciutat espais per a la natura que vam expulsar en el seu moment. Quan vam fer les ciutats i vam asfaltar tot i vam posar formigó tot, vam fer la natura fora i vam construir un entorn que no és sostenible. En el moment que les ciutats es van fent grans i es van menjar el territori, estem veient que aquest entorn no és sa. No és sa i, a més, no és sostenible. Estem arrasant amb tot el que passa. Ho necessitem per sobreviure. Necessitem fer aquests entorns per viure millor i per deixar un entorn a qui vingui darrere una mica més arreglat del que l'hem trobat nosaltres.